Bueno, bona nit a tots i totes. En principi, tornar a ressaltar que és un ple massa crispació. No ens agrada aquesta crispació, que crec que no conduís a res, però bueno, suposo que és que la produïssin sabran per què. L'important del pleno ha sigut per a mi el tema dels sous socials. Crec que és important que aquesta proposta es comença. És una proposta que nosaltres la vam dur en la legislatura anterior, en el 2012 crec, i crec que és molt important per al poble. Tenia moltes possibilitats de ficar-se endavant. Som un municipi rural i per tant la part educativa de lo que són els sous socials jo crec que és importantíssim mantindre-la i que funcioni. Per altra banda, el tema de la remunicipalització del servei de neteja viària pensem que és important que se dugui endavant, però sí que és de veres que no és una situació fàcil de ficar-la en marxa ara. Duguem des del principi de la legislatura estudiant la possibilitat de modificar aquest contracte, i aquest contracte té unes clàusules d'indemnitzacions que en principi no coneguem del tot i que deixarem en mans de José Ángel, el regidor d'Hisenda, per a poder negociar amb ells la possibilitat de o bé renovar un contracte en bones condicions o, en principi, el que nosaltres volíem i ho hem demanat, i així ho he dit jo des de l'any passat, la remunicipalització. En els altres temes, està clar que la gent vol que el que és el patrimoni del sòl tinga una possibilitat de treball i, per tant, nosaltres considerem que és important que aquest treball, aquesta ocupació, se formalitze a través de esta venta de la parcela. Pues hoy hemos tenido un pleno corto, solo 3 horas y media, o sea que imagínate la cosa como está. Desgraciadamente el Partido Popular y el Partido Socialista siguen con sus broncas constantes, están todo el tiempo discutiendo de lo que pasó hace años y no se centran en lo que tenemos ahora. Nosotros hemos traído una moción hoy que creemos que ha sido muy importante que saliera para adelante, que es iniciar los trámites para intentar remunicipalizar el servicio de limpieza viaria. La postura de Podemos siempre es intentar que las empresas vayan cediendo los servicios, las empresas, el trabajo de ellas sea al final público, es decir, volver a recuperar servicios que se estaban dando por empresas, recuperarlos y que lo ejerza el ayuntamiento. Y nosotros hemos conseguido que se haga una comisión para intentar remunicipalizar ese servicio, que por lo que sabemos los trabajadores están en un estado cobrando muy poco dinero y dando un servicio precario prácticamente. Encima la empresa está sin contrato y por lo tanto es el momento ideal para que consigamos recuperar el servicio de limpieza y que lo pueda realizar el ayuntamiento. Y por otro lado, pues los demás puntos han sido un poco más de trámite y nosotros seguimos haciendo nuestra labor de hacer propuestas y criticar lo que se hace mal desde el punto de vista del gobierno, que estamos en la oposición y por eso estamos peleando para que esas dos facetas que tenemos se lleven a buen puerto. Bueno, la valoració en quant a les mocions que portava la regidoria d'Agricultura que gestione, pues és molt positiva perquè han sigut les dues úniques mocions que s'han aprovat per unanimitat de tot el ple. Entonces crec que és una notícia pues satisfactòria per este regidor i satisfactòria per una d'elles per al poble de Riba-roja, com és l'ordenança d'horts municipals, que pense que és algo que va aportar un benefici a tots els veïns i veïnes i sobretot va a significar un canvi en la direcció de la regidoria d'Agricultura que hasta esta legislatura pues pràcticament ha sigut invisible. En quant al còmput de tot el ple, pues dir que no m'ha paregut bé
els rifirrafes continus que se té en el ple per part de membres d'alguns partits polítics. Evidentment he fet constar en acte el meu desacord a aquestes actuacions i pense que alguns membres de la corporació, en concret els membres del Partit Popular, haurien de pensar que estan en l'oposició, que tenen que fer tasques d'oposició, però el que no poden fer és vindre a enredar, baix el meu punt de vista, a enredar els plens perquè se fan farragosos, llargs, i això es perjudica més que una altra cosa. Ells sabran per què ho fan, però jo penso que haurien de ser conscients de que ara estan en l'oposició i que tenen que utilitzar, baix el meu punt de vista, una altra estrategia política. Un pleno muy positivo en el que se han traído propuestas de trabajo interesantes y necesarias. La que he defendido yo en urbanismo, pues la modificación número 18, que creemos que va a traer muchas mejoras a zonas de Ribarroja que necesitaban un poco definirlas y concretarlas y dar esa oportunidad para nuevas actividades. Y bueno, sobre todo para mí la más importante, sin desmerecer las de agricultura, que también lo han sido, y lo de estudiar lo de la posible municipalización o ver qué es lo que más nos conviene en el tema de la limpieza, es lo del tema de la venta del suelo. Para nosotros es muy importante porque, como ha dicho el alcalde en el pleno, no estamos vendiendo un suelo, estamos transformando un patrimonio de suelo en patrimonio monetario al PMS, que será gastado también para lo mismo, para patrimonio municipal. Estamos fomentando el que haya industria, el que hayan puestos de trabajo, en el que tengamos impuestos que sean ingresados en nuestras arcas municipales, que como se ha comentado en el pleno, pues serán unos 100.000 euros al año. Y en eso estamos, en trabajar para que las cosas funcionen. Creo que ha sido un pleno positivo. Siempre se enrarece algo, bueno, yo siento por la parte que me toca, pero ahora nos toca gestionar a nosotros y hay veces que hay cosas que a uno no le gustan oír. Nosotros, de todas formas, queremos ser positivos, estamos aquí para trabajar y creo que lo demostramos todos los días y en todos los plenos. Y no estamos aquí para gastarnos el presupuesto, estamos aquí para utilizar el presupuesto en beneficio de nuestro pueblo y para dar calidad a nuestro pueblo y a nuestros vecinos. La valoració del ple d'avui és que, com he dit abans en la ràdio, pensàvem que anava a ser un ple més curt perquè l'ordre del dia pues, així no el seu dia, però bueno, al final també s'allarga, la veritat no són hores tan rares. I bueno, pues, com a destacar d'avui és que pues, lo que és l'equip de govern tampoc duia gran cosa a l'ordre del dia. Anava una moció de Ribarroja Pot, que era remunicipalitzar el que és el servici de neteja viària. Jo crec que hi ha hagut pues, un debat ja més intens. No? I per què? Pues, jo crec que com podria valer pues, de valoració sempre general en quasi tots els plens. I entonces jo crec que a veure, és moment ja, després de 2 anys de gestió, de que el govern pues, doni compte de la seva gestió, que per això són govern. No? Així cada un tenim un paper i el PP està en l'oposició i bueno, nosaltres la nostra obligació és fiscalitzar el govern, no? Preguntar al govern i fer-li una crítica si creiem que tenim que fer-li-la o si tenim que fer algun agraïment, pues fer-lo. Però així el que té que donar i té l'obligació de donar compte és el govern. Entonces, el que no podem ja aguantar més és que el senyor alcalde se dedique a, en cada punt de l'ordre del dia, pues, fer història de lo que el PP ha fet en aquest Ajuntament. Entonces, és el que no acabem d'entendre. Sempre dic que respetem molt la institució de l'alcaldia, igual que el ple de l'Ajuntament, però no anem a tolerar el tono que se mos parla, el ninguneig que se mos parla, i des de luego les acusacions que avui ha fet. Avui ha fet acusacions, però com sempre deixa entreveure i no s'atreveix a dir noms i apellidos. No? Pues bueno, va tindre que dir-ho. Ja sí que avui han dit hasta sí, i va tindre que dir-ho. I després també en pregs i preguntes som nosaltres els que fem pregs i preguntes al govern. El que no tampoc podem tolerar és que el govern ens faci a nosaltres preguntes. Senyores, donen compte del govern si és que han governat en estos quasi 2 anys. I si no han governat, diguen, pues mira, és que no tenim res que dir perquè se dediquem a gastar, fer per ahí cosetes i cosetes i la veritat de gestió poquet i de forma ni un gra. Bueno, pues ha sigut un ple molt intens. Jo crec que el més important és la parcel·la que anem a vendre, que hem venut,
que va generar llocs de treball, va generar impostos i, per tant, és la idea que té aquest Ajuntament. Nosaltres no som una immobiliària, nosaltres volem empleo, volem impostos i volem inversions perquè el poble funcioni millor. Hem vist com el ple s'ha aprovat també el dels horts agrícoles, és un tema que estarà molt bé. En definitiva, el ple ha tingut la part interessant, s'ha aprovat tota. La bronca és el que no m'agrada. I com a alcalde, sincerament, tinc que dir que estic disgustat en aquest ple, perquè crec que una vegada més el Partit Popular utilitza un mecanisme, diríem, de bronca en els plens per a treure de casilles els regidors, i això no és correcte. Jo crec que se pot fer propostes, però no se pot entrar a última hora sabent que te passes del temps, que és difícil, perquè són molts grups, i que acabem molt viatges a les 12 de la nit, i forçar sempre que s'embronqui tot. Jo, sincerament, com a alcalde, li dic al Partit Popular, i a María José que té que mirar això d'una altra manera, i té que ser constructiu. En fi, pot haver crítica, pot haver duria en les paraules. El que no pot ser és constantment embroncar els plens en els temps, en els regidors, per a treure les casilles a la gent. I per altra part, al poble, desitjar-li un feliç 2017, dir que anem bé, que per sort no tinc cap de deute, que els impostos s'han baixat i que tenim fallos, perquè anem a tindre fallos, però tenim molta il·lusió i creiem que les coses les podem anar fent igual o millor que ara.